La cuina catalana medieval era molt sofisticada. Segurament avui no ens agradaria perquè els gustos han canviat, però per la gent del segle XI hi havia plats dignes de 3 estrelles Michelin. És cert que els més pobres tenien pa, farinetes o fruits secs, però els més rics menjaven de tot, sobretot carns. I gràcies a la influència àrab i jueva, també van arribar albergínies, espinacs, fideus, sucre i espècies com la canyella, el pebre o el gengibre, que estaven molt de moda. El cabrit, el xall i l'aviram eren carns que menjaven els rics. El porc era més popular i servia per fer embotits i cansalada. Avui us proposem un plat per llapar-vos els dits: cabrit amb salsa pebrada. Per a la salsa pebrada necessitem pebre negre en gra, vinagre de vi, pa torrat, mel, sal i brou de carn. Ho piquem tot en un morter de terrissa i ho anem espassant amb el brou. Tot a mà, Res de batedores. Després ho bullim a foc lent en un bresquet, un petit fogó de llenya que arribava a la cintura del cuiner. I el cabrit el fregirem a part, sobre la llar de foc, en una paella de ferro amb un raig d'oli d'oliva. Recordeu que no existeixen plats ni forquilles, així que ho servirem amb fustes planes per poder tallar la carn i ho acompanyarem amb un vinet o un xarop. Si voleu ser educats, deixeu un tros de menjar per demostrar que us ha agradat. I per postres, un vi dolç amb pebre i una bona llet cuita, la primera crema catalana de la història.